surt el color verd, Lara. Què t'ha sortit, Pau, el verd? Què ha sortit el verd? A veure, barreja més, Laura. Mare meva, quines mans verdes. T'ha sortit, Pere? A veure? A veure, barreja. Captura el verd. Captura el verd, Júlia. Barreja els dos juntets. Posa'ls junts. Mira! Captura el verd, Marc. Mira! Maria! Maria! Ha sortit? Que ha sortit? Que ha sortit el verd. Que bé! També t'ha sortit? Que fantàstic! Què? Que ha sortit el verd? Ha sortit? Vinga, Àlex, sense por. A veure com barreges. Més. No ens rentem les mans, que ara pintarem el paper, Per què la pintarem? Va, perquè hem de pintar amb el paper. Que bé que ja tenim pintura verda, perquè no n'he trobat a l'armari jo, de verda.